En principi, la diferència que tenim a la unitat de proximitat està composta actualment, vull dir, hi ha 10 agents i 2 caporals, repartits en dos, en matí i tarda, vull dir que ells fan un, diguem, un horari o un quadrant diferent al torn operatiu normal i quotidià que estem fent a la Guàrdia Urbana. Tot i que treballem sempre conjuntament, ells van una mica, diguem, paral·lelament a les tasques que desenvolupa la unitat en si de la recollida d'informació que tenen amb els contactes amb els presidents. Normalment són 5 al dematí i un caporal i 5 i un caporal a la tarda. Val? Aquest és el patrullatge que ve a sortir 3 patrulles de proximitat. Nosaltres, a base de contactes que tenim amb els presidents i tot això, doncs podem planificar les tasques específiques que fa la unitat de proximitat, que no deixa de ser sempre coordinades amb el torn operatiu. O el torn, de vegades, ni que hi hagi una planificació de servei, doncs el torn treballa una mica sobre les situacions o incidències que puguin anar sorgint. Nosaltres sempre a iniciar el servei el que fem és un briefing, que s'anomena, que és una petita reunió amb tots els components que estem de servei aquell dia, on es distribueixen les diferents tasques. Sempre el servei es compon d'una patrulla que fa el servei de comissaria mòbil de proximitat, que van amb la furgoneta, que aquesta patrulla s'encarrega d'estar estàtica a 3 barris durant el servei. Aproximadament una horeta i mitja, 2 hores, està estàtica al barri atenent el ciutadà amb la comissaria mòbil. Després tenim una altra patrulla que surt amb un vehicle, a vegades és un cotxe o a vegades són les motoritzades, que el que fan és prestar un servei més dinàmic dintre de la mateixa zona assignada. És a dir, al dia cobrim 6 comissaries mòbils en torn de matí i de tarda i 6 patrulles dinàmiques també en torn de matí i de tarda. Fan una doble funció, la de comissaria amb un punt estipulat, és un punt de referència on els veïns, botiguers o president del barri saben que hi són perquè han fet una comunicació prèvia, poden vindre allí a presentar denúncia, una queixa, facilitar alguna informació, alguna necessitat que puguin tindre o alguna incidència. I paral·lelament les altres patrulles doncs fan punts dels diferents barris de la ciutat. Prevé un estudi de les necessitats de cadascú, se van repartint. Visitant comerços, parlant amb la ciutadania, recollint les seves inquietuds o queixes o informacions de millora o d'incidències que puguin haver en aquell barri, ja sigui d'enllumenat públic, de desperfectes via pública, de molèsties d'incivisme, qualsevol cosa que la ciutadania ens vulgui transmetre. El que portem d'any, portem quasi uns 560 barris que s'ha estat patrullant per part de les unitats de proximitat. No tots els barris són iguals ni tenen la mateixa densitat de població, per tant, hem d'adaptar la tasca policial a les necessitats d'aquell barri. Quan estem en zones que estan més poblades, que hi ha més densitat de població, doncs fem un patrullatge més a peu, més proper, més comerciant, més parlar amb la gent. Quan estem a zones més allunyades, que no hi ha tant trànsit, tant volum de persones pel carrer, com és, per exemple, les urbanitzacions on hem estat aquest matí, Aigües Verds, allà el que fem és muntar controls de pas, i també identifiquem persones doncs, que potser no visquin en aquella zona, què fan per allà, bueno, i prevenció. I també és molt important transmetre una sensació de seguretat a les persones que viuen en aquella zona. El volum d'ocupació de l'espai que anem treballant és molt elevat perquè són punts molt concrets de les ciutats, que amb el torn operatiu del dia a dia potser no podria ser factible poder-los cobrir i d'aquesta manera doncs, arribem a tot Reus. En aquest temps que portem treballant, doncs, el nostre objectiu és guanyar confiança a la ciutadania. Per què? Doncs perquè la ciutadania viu 24 hores al barri, nosaltres hi anem 2 o 3 hores al dia. Per tant, realment qui té tota la informació és la ciutadania. En aquest temps hem aconseguit guanyar aquesta confiança i el ciutadà ja se'ns apropa a explicar-nos les seves problemàtiques o les seves queixes o les seves suggerències.